Leroy es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal. Què tal? Benvinguts a este casal de Telesafor, casal faller que nosaltres obrim així cada dia a la televisió de Gandia i Comarca. Ja sí que sí, estem ahí a pocs dies per a que comence la festa de les falles, aquests dies grans de, de les falles 2022 que tantes ganes tenim de que apleguen i per supost, així al casal anem a contar-los tot el que vaja passant dia darrer dia i per supost tota la programació de les falles del 2022, però nosaltres continuem amb con les protagonistes, com bé fet durant el els últims eh, programes del casal, anem a presentar a les últimes pràcticament reines que tenim així pendents ja per a entrevistar, per a presentar-se i per a conèixer, per a que tot el món les conega més personalment. Ui, tres, no dos, tres, són les dones que tenen així al plató del casal i que, bueno, gustosament han vingut convidades i que han acceptat. Anem a començar per la falla Benio, pensant anem a aquest barri perquè allí està Natàlia Solves, que és la seva reina de la falla. Benvinguda, Natàlia. Bona vesprada. Bona vesprada. Continuem per una altra comissió interessant, la de la falla Carrer Major i Passeig. Allí està ni més ni més que Sílvia Martí. Sílvia, què tal? Molt bé. Benvinguda. Gràcies. Joveneta, però ja ens contaràs perquè tens ahí una experiència en falla es importantísima. También tenemos al nosotros a Nuria Escribat, ella es la reina de la falla, San Josep Raval. ¿Qué tal? Buenas noches. Buenas noches, buenas tardes. Bienvenida al casal, estrés tres eh, reines de las respectivas comisiones que anem a conocer un poco mes y seguro que se van a contar un fondo de cosas interesantísimas. Así que vamos a comenzar por Natalia, por ejemplo, contanos un poquito, porque voy a vos a vosotros tres, tres pero vamos a comenzar per ella, pero Natalia. Eh, contanos un poco, Natalia, la teua, el teu momento de que vas conèixer, que vas saber que era, eres la màxima representant de les falles de Beniopa? A veure, era el dia, en setembre, que van fer la... la sí, les vaig, falles de... Vaig eixir en, en, en la frena i uh -huh. Juanma, el president, me va dir tu reina de la falla. Això la, el mateix dia de la frena? I jo, no, no, que va... No, Y el Disapte van a venir a casa y me van a preguntar si volvía a ser reina de la falla. ¿El Mateis Disapte? Sí, el Mateis Disapte. O sea, el Mateis día de la ofrena. El Di Jaus va a ser la ofrena Ajá. y el Disapte van a venir. Ay, ah, Y de el, el Mateis Disapte ya van a ganar O sea, que estaba Meso o tú Todo apañando. Imaginé que la tua familia estaría también ahí. No, poco... yo vais a decir que no y la tua familia también. <risa> <risa> Pero ¿cómo está, el Van a El tuo me va a decir no, no, no. no Cuando no. van a ganar a apertura a tu a casa, sí. te va a dir... el tu <laughs> me va a decir que no, ¿no? Eso eh, pasa que estos es Fisi, sí, dirían sí, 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 claro, claro. Y yo también no, va, no. I després, pues, el diumenge vaig dir sí. Ja que he de dir que Natalia té molta tra tra trajectòria, les falles de Gandia, la, la falla venia pa concretament, la teua filla va ser reina de la falla. Sí, festa, foc i falla. Bueno, tens hores. ahí un currículum faller increïble, no? Mm -hmm. No t'ho vas pensar, vas dir sí, endavant. Sí, després ja vaig dir sí. A tope. Sí, i superguai. <laughs> Molt bé, anem al carrer major i passeig. Eh, a veure, conta'ns un poc, eh, eh, Sílvia, perquè també eres joveneta, Bueno, així tenim edats per a tots, eh, perquè hem tingut durant tots els programes del Casal eh, tot tipus d'edats, però esteu totes molt ben sí. compenetrades, no? Eh, en el teu cas, quina edat tens? 18. 18 anys. Soc la més joveneta. Sob... Eres la més joveneta. Sí. Bé, però comptes la teua experiència, com a ser, com el vas enterar? Bé, bueno, jo no tenia res pensat, òbviament no em tocava ara per l'edat, però el dia de Sant Josep, allí en, en setembre, la que ara és reineta de la falla infantil, Inés que era reina del foc, em va dir que segurament l'any següent anava a ser reina de la falla i que li faria molta il·lusió que jo en ella. Uh -huh. Òbviament jo em vaig riure, jo pensava que era broma, jo li vaig dir que era una locura i que no, que ho sentia moltíssim però que no podia ser perquè no em tocava ara, estic en primer de carrera i que òbviament els meus pares no anaven a voler. Però la seua mare va anar al treball de ma mare i vam parlar i ma mare li va dir que no, òbviament. Però al tornar a casa vam parlar i vam pensar que no podíem dir-li que no a Inés, que es quedava soles i que tant ella com la seva família són persones molt importants i molt especials per a nosaltres, i no podia dir-li que no. A més, si jo dia que sí, s'apuntaven totes les reines, inclús la madrina, i omplíem tots els càrrecs de totes les meues amigues, no podia dir que no. Era impossible, vas dir sí sí i, i ja vas anar, no? Sí. Amb tot el, amb tot el que comporta no? ser reina de la falla del carrer okay. major i passer, Aventura. I la responsabilitat també, no? També. Bueno, ara ens contaràs més cosetes de, de la teva comissió. Anem a parlar amb Núria perquè eh, tu també tens molta experiència i ja ens ha dit la teva presidenta que en ganes de ser reina de la falla per fi, com va ser aquest moment, Núria? Pues a veure, <laughs> lo meu va ser estava en l'executiva i em dient, tu en que ve la falla. I jo, que no, que a ma mare li agarra un cincope i a mon pare també. Però no, no tenies pensat, no, no tenies alguna yo, idea de què voldria ser en el futur? A veure, o... la meva il·lusió ha eh, sigut ser reina de la falla, però clar, jo no sabia que damunt se, seguim mare. I casa, i tot, pues, jo què sé, que mai te el moment. no és cap moment. impediment, com Exacte. pots comprovar. I res, un dia arriba a casa de Trolls Gossos i me ve que l'executiva a ma casa, els meus pares, el meu home allí, i me diuen que si volia ser reina de falla, i així no va a ser que sí. Mm uh -huh. ja. el teu cas concret, però, per exemple, Natàlia, tu penses que alguna vegada podies ostentar este càrrec? O... No, no m'ho esperava. O sea, tenies clar que Tenía si Tenia te passava Tenia clar el que ca? no, no. Pero ¿por qué? ¿Por qué no? ¿No te fe ilusión? ¿Por qué directamente pensabas no, que era? No, porque el meowame es anti <laughs> Y uh, la verdad que no. En la mafia ya me va a costar, yo digo a mí no ya, ya no me em toca ¿no? no me toca y de sorpresa sí, pum una sorpresa grande de festa de reina de la fiesta falla directamente claro porque tú ya tienes una experiencia un currículum más de reina de la sí, fiesta sí. y ya con eso es un poco cómo sí. funciona ya sabía lo que me había no sí ya bueno eh, la, la reina de la del carrer mayor pasé, Silvia tú en el teucas eh, sí que imagine que esperarías pero eh, me va, no Exacte. saber que Mm -hmm. Sí, sí que esperava ser una de la falla algun any, però no este. La obviamente. pregunta és, repetiràs eh, més avant? T'agradaria tornar? Que a... sí. Espero que sí, Espere que sí, sí que m'agradaria. Vosaltres, per exemple, eh, la idea, perquè hi ha moltes reines que passen per així i diuen, sí, sí, jo, jo voldria repetir. Eh, vosaltres teniu en el cap aquesta possibilitat? Natàlia, eh, Núria? Jo no. Jo vull que acabaré en guany i dedicar-me a la meva família i m'ho estic passant molt bé i tot, però jo Cree que este sería el último reinado uh -huh. en la vida. Uh -huh. Yo tornaría a repetir en el Rustankachi. Muy bien, ahí queda. <ríe> <ríe> claro, porque, eh, Montes de vosotros, el tema de la pandemia eh, está un poc, estaba un poco en el aire, ¿no? Ahora ya las cosas van muy mejor y. presumptament les falles van a, van a ser entre cometes en tota la normalitat però quan vau acceptar, acceptar el càrrec eh, teniu un poc de por per el que podia passar imagino, no? sí, quin jo sentiment sí. teniu quan... o sigui, sea, què, què pensàveu? Pues que jo vaig pensar, dic, jo dic que sí tot, però eh, anirà avant o ens quedarem un altre any Sí. Eh, clar, a les portes, no? Sí. Encara que ho van celebrar en setembre, però bueno, ara ve una tacada, no? Que és, que és molt important, imagina, no? Eh... Sí, no sabíem a lo que estàvem dient que sí. No sabíem mm. a què anàvem a presentar-nos. Anàvem un poc a cegues, no? Sí. sí. Uh -huh. Però bueno, ha arribat el moment, ja esteu ahí i ja s'heu disfrutat molts actes que ja han aplegat, ja heu viscut. Eh, què esteu disfrutant-se o què és el que més esteu disfrutant-se després del vostre nomenament. Com és a Núria, per exemple? <laughs> què és el que més m'estic disfrutant? Tot. Uh -huh. Tot. Ho estic vivint al 100%. Uh -huh. És que és una experiència única, Andrés. si no disfrutes, què, què, què queda? Ahir, per exemple, la cabalgata eh, ja s'ha acabat, ja, ja està, no poden tornar a desfilar, no sé, em va passar molt ràpid tot. Uh -huh. Ja han passat actes com la cabalgata i, i altres actes com els eh, premis de comertratges, eh, presentacions, Anem a parlar de la presentació, que ens interessa molt. És un acte que jo suposo que vosaltres esperàveu amb molta, molta gana, no? És un acte emotiu. Eh, conteu-nos una per una, Natàlia, eh, Núria, Sílvia, conteu-nos una per una com vau viure aquest fantàstic dia. Per exemple, Sílvia, anem amb tu, conta. Jo és que la presentació per a mi és el meu acte preferit. Sempre ho visc amb moltíssima intensitat, però aquest any encara més. Uh -huh és que és un dia superintens, és complet, el, el despertes ja vas a la peluqueria, tens tots els regals a casa, els amics de flors que el porta a la teua comissió, els teus mm. amics, és super després tots en casa vestint-te, venen a replegar-te, el moment que hi de ta casa i veus a tota la teua comissió allà aplaudint-te en la banda de música i com no, el moment de la passadela és, per a mi és el millor. Veure a tota la teua família, la teua comissió de peu, i tu passant, saludant-los, Es un momento que no nos puede explicar en paráules. Uh -huh. ¿Te esperabas que ese día fuera así, como realmente mi o Tenía altas las expectativas, pero les van a superar. Hmm. Totalmente. ¿no? Sí, totalmente. Y de, de todo el momento de, de esa presentación, ¿qué momento el que darías? De todo el acto, ¿en qué momento vas a decir este es el mejor momento ahora mismo? Pues cuando estaba creo en la pasarela, hmm. que vais por al final de la pasarela y en el escenario la muñequita infantil inexplorante. de allí en ella per a mi va ser el millor moment molt emocionant, no? molt emotiu Natàlia jo també, el, meu, el millor moment va ser el de la passarel·la també, uh -huh. estava molt nerviosa però al final ho vaig intentar com el va viure aquest dia? perquè clar, aquest dia és es molt especial van a per tu és mm. com la primera vegada que, que estàs ahí en la banda de música sí, aquest però... moment també va ser espectacular Ah, ah, Recordem aquell dia que també plovia, però d'una sí, manera lleugera. vam mm. arribar ja quasi arribant al museu. Va començar mm. a ploure, però superbé. Però super resto, superbé, no? Superguai. I el moment de la passarel·la? El eh... moment de la passarel·la, de veure la família i els amics, va ser... Que ara els teus fills, el teu home, la teva comissió... El meu fill, que no m'ho esperava... A veure com Me va traure la banda. Quan me vaig donar compte, el tenia davant, vestit de fallero, que ell tampoc li agrada, el treia de xicotet, però ara ja no me, ja ara me diu, no, mami, jo no. clar. Un xaleco d'un, uns calcetins de l'altre, un pantaló d'un, una camisa, me'l me van vestir i me'l me van treure. I va, I va ser el moment que tu vas, el vas veure de llum? Va ser com... el moment que em vaig derrumbar, perquè el tenia davant de mi en la banda. Ella uh -huh. No m'ho esperava, va ser emocionant. Qué Qué Núria, en, el tu, en la teva presentació, conta'ns com va ser, què va passar... Pues va ser molt emocionant, el meu home i el meu fill em van treure la banda, també, eh? i veure a la gent alçar, aplaudint, veure els meus pares allà, a ma mare plorant, pues va ser molt emotiu, també. Uh -huh. El moment de la passarel·la, jo crec que a totes és el que més il·lusions fa. Te van dir algun consell? Te van donar alguna... no sé... sí, algú, algú. va vindre la, la meva amiga Paula Estruts, em va dir tranquil·la, respira i, i disfruta teu. I això és el que vaig fer. Això és el que vau, vau sí. aconseguir. El manteniment. Eh, imagina que el manteniment, cada una de vosaltres el recordarà d'una manera especial, no? Perquè és un moment important. En Natàlia, en el teu cas, com tant, si se manteniment. Estela, la mantenedora, que va ser reina de la falla en la meva filla, que som una pinya, Súper emocionant, no tinc mm. paraules. Increïble, no? Mm. I Sílvia, qui va ser el teu mantenedor mantenedora? Jo era una companya de teatre de ma mare, Amparo Martínez, que uh -huh. per a nosaltres una persona súper per a tota la família i el manteniment va ser espectacular. Confiavem en ella 100% perquè sabíem que anava a fer-ho bé, però ho va fer encara més de del que esperàvem. I ens van fer un regal, un quadre de Toni dura de la cara de la reneta infantil i de la megua, i va ser un moment espectacular, una sorpresa. Uh -huh. I Núria? Els meus mantenidors van ser Eli i Torres, són falleros de tota la vida, mos ho van fer tipus un teatre. Jo volia plorar, però és que era impossible plorar, perquè tot era riure. Era riure, no? Sí, i ho vam fer especialment, en coneixen de tota la vida i ho van fer superbé. Com funciona el tema dels manteniments? És a dir, ho elegiu vosaltres, és la falla que ho proposa o és una sorpresa? De vegades és sorpresa i de vegades pues, ho elegim nosaltres. Uh -huh. Molt bé, en el vostre cas, per exemple... Nosaltres hem elegit. Eh, ho he elegit. Sí, el sí, En, en tot es coincidiu, no? Sí. Uh -huh. Bueno, s'acosta les falles. Queden molts pocs dies. Imagina que ja estareu a tope, tot ingestit, tot preparat. Però arriben aquests quatre dies tan importants i m'agradaria que me diguereu un dels favorits d'aquests quatre dies de falles. Per exemple, Núria. A veure. jo soc de la Comissió de Sant Josep. Nosaltres traguem el sound Llavors, para mí la processó és lo més emotiu que tenim en la nostra falla. Perquè, a més a més, hi siu l'última comissió, sí. no?, en desfilar. Uh -huh. Sí, hi siu l'última i portem el sant, i això és el moment més emotiu per a mi. Encara que sigui l'últim dia d'ella sí. de, de les falles, sí. però bueno pero si me tinca que queda en uno el chisqueis dia, pero a mi es el me coincidís eh és la segona reina que passa per este casal que ens diu que és el, el seu dia favorit, perquè tots diuen la ofrenda, pues per a mi el el dia de escaramel, el dia del batet els tal, premis. No, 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 eh la falla Prado recorde que també es va dir la seva reina que era el seu dia favorit, el dia de Sant Josep. Sí, és es que el Prado Carrer Major, i mos altres compartim més mm. dia, nemamisachuns i y... També fem, a si me la provéssiu a tots junts, uh -huh. compartim moltes actes de, del barri. Uh -huh. Natàlia, el teu dia? Jo frena, Yo sempre. Frena. Mm. sempre m'ha agradat l'ofrena. Mm -hmm. La peculiaritat, a més a més, que veniu per fer una altra ofrena sí, eh? Eh? el dia de següent, el dia sí. de Sant Josep, pel matí. Esa, sí, és a l'església de venir por. Mm -hmm. És molt Aleshores, teniu ahí per a poder gaudir d'allò més bé, no? Sí. El dia de l'ofrena, el que des. Sí, jo sí. Per, per, per alguna cosa en concret, per fervor, per, per no sé o per, per, simplement per el moment d'estar de desfilant com a reina de la falla i, en tota la comissió. a la Mare de Déu. És es que molt no, bé. No, no mm. Molt bé, molt bé. Eh, Sílvia, jo, encara que soni típic, també disfruto moltíssim el dia de la frena. Uh -huh. Concretament, el moment de l'entrada a la plaça uh -huh. m'emociona moltíssim tots els anys. Quan diuen el teu nom, imagina, no? Sí. I com a reina de la falla, sí, eh, sí. serà emocionant, molt emocionant, no? Uh -huh. Sí. Bueno, jo m'imagino que ja esteu preparadíssims perquè apliquin aquests dies de falles. No sé si en el dia de la vostra presentació vau estrenar el eh, teniu un traje favorit, que teniu pendent que este és el meu, Este és el que vaig a traure el dia més especial, per exemple, la ofrena. Vau estrenar el traje... El dia de la presentació? Jo, en el meu cas, no. Tú perquè tu ja ho tenies, els no? Els que tinc que són superbonics, estan superbé i encara em venen en bé. No tinc necessitat d'estrenar ningú aquest any. Mm -hmm. Bueno, ja, ja està, Estic ja ho pot dir. Estic supercontenta amb que molt tinc. Molt bé, molt bé. Natàlia, en tu cas. Sí. Sí, jo sí. Tu sí que vas estrenar, estrenar el traje. I y... sí. conta'ns, t'esbrines un poquet de què va? Mm, me van dir que era molt elegant, que vaig eixir molt elegant. Uh -huh. Me va encantar. Me van... Vaig veure moltes teles, però això me vaig quedar... Quin color ahí, és? Com és? És un color gris. Uh -huh. Gris i or. Mm. És, és raro, però és molt bonico ah, n'hi bueno. molt... no. haurà que anar a Beniopa per a veure el traje de, Espere. de Me va a el traje de Núria com, com era el teu traje? El meu traje el vas és... estrenar en la presentació també? sí, uh -huh. el vaig a estrenar, és un color pruna i és per mi molt bonic el vaig veure i, i em vaig enamorar d'ell Va <laughs> sí, va a ser amor a primera vista. Mm -hmm. Molt bé. Bueno, eh, recordem que durant els dies de falles anem a, el que fem a ser al casal és preguntar a les reines de, la, de les comissions per les seus barris, per a que ens conten un poquet i notar nos eh, què és el que tenim pendent en cada comissió per a eh, anar durant l'any també, perquè totes les comissions feu actes durant tot l'any. Però anem a començar, per exemple, per la falla de Sant Josep Raval, anem a preguntar-li a Núria quin acte ens recomanes eh, per a la gent que està veient-nos eh, per a que vagi a Sant Josep, per a que vagi al Raval y para que Gaudisca entonces falles. ¿Quién acto destacarías tú? Y no solo de Falles, ¿eh? en general durante todo el año, que, que no sé que la gente se acosta a la comisión. Bueno, pues toches 10, pueden que <laughs> <laughs> No sé. Tú eh, recomiendas a todo el mundo que vaya a toches 10. Sí, días. pero tenía alguna en concreto para ellos, un día especial que celebre por rap? no sé. Algo? El día doche de marzo en el puchero uh -huh. y esa niña ahora disco móvil también. i qui vulgui venir està convidat. Bueno, doncs pues ahí queda, no està mal. Bueno, eh, al costat eh, teniu a la falla Carles Major i Passeig. Silvia, tu conta'ns, eh, perquè ahí també teniu Jarana, eh? Conta'ns un poquet quin, què destacaries de, del, del teu barri, de la teua comissió, i no sols ja, ja te dic en falles, sinó la resta de l'any. Es que no podria dirte un dia sol, estos dies fent festa, imo passantallò més bé. Qualquer uh -huh. dia, no sé, el sopar de Nadal, de Halloween, en Falles, les paelles, qualsevol dia. Sí, perquè Tacastes... imagina que feu també eh festes temàtiques per a que la gent s'acoffe sí, durant sí. la el eh, no, però a que per a fer un poc de caixa també per a que la falla reviscolle, no? Imagina. Pues ocasió servir per a fer festa uh -huh. i conseguir un poc de diners. Uh -huh. I en Veniopa també, no? <laughs> Natàlia de Riu. Contants. què podem o quina data de l'any és la millor per acostar-se a Veniopa i per passar-ho d'allò més bé? Jo el que diu Sílvia, tots els dies són festa, però a mi el, que, el dia que més m'agrada també dels meus favorits, el dia 6 de març, per exemple, que són les albades, el 5, el 6 fem les paelles. Ahà. I aquest dia és Genial. Ese dia és el que més m'agrada. És el dia que més t'agrada. Per què? Per, quina... per quin motiu? Perquè s'ajunta tota la comissió? Sí, perquè... estem tots junts i fent la paella tots junts. I... No sé, m'agrada aquest mm -hmm. dia. I bueno, el dia dels Caramelos també, m'encanta. Que no anem de falleros, anem disfressats. I mos ho passem pipa. Bueno, Natalia, contant també, perquè en Meniopau celebreu el Dia de la Poma, sí, que és un dia molt sí. especial que hi ha gent que desconeix. Eh, Contant-nos un poquet de, de què va, com funciona... Eh... El Dia de la Poma és... El dia que no eixin de fallero. El dia, de, el dia del barri, no? El, el dia del barri. Mm. I ens disfracem tots. I eh, a les reines, suposadament, ens és sorpresa. I venen a casa i ens disfracen. Ah, pensant, sense saber sense o Sense saber res. Ah. Ens disfracen i després fem un recorregut per el barri. I arribem a la plaça i regalem la poma. Una poma una de caramel, caramel imagina't, no? Uh -huh. Sí. I així que, pues, superguai, se'l passen superbé. Se fa un pregó, tinc entès, Sí, ¿no? el pregó, també. El pregó. <laughs> Qué, qué, qué. Y ahí está toda la comisión. Imagine que en jaranga. el Pero es súper guay. Mm -hmm. Aquí no lo comienza, porque imaginé que ya comenzará mis días en Dinar, en la carpa, en Sí, Rosalford. bueno, sí. A tope, ¿no? Sí. Y, anem, y después anem nos animamos a disfrazarnos. Sí, creo que son en la Forne ese día. Es que tenían tantos días mía. que yo no sé. Yo no ya... sé, en San José Rabal, <laughs> de Raballa, me de todos, ¿no? Bueno, eh. a tope. o sea, tenían también el día de la fiesta del burret, que esperen que un año es público. Contan, porque es una fiesta también mol, mol, mol importante. Sí, pues el dia del burret, és burret a euro, muntem una discòmobile allà, la gent va passant, va agarrant-se el burret i d'ahir a la Marquesa i així anem tot bueno, a bueno, nostra... Bueno, burret en burret. Sí, sí. <laughs> Després espero que no mos faig mal la panxa perquè és cafè licor puro i duro. Sí. <laughs> Vamos, que se un monteu molt bé, no? Sí. Uh -huh. En el carrer Major, també, en ese, en ese carreret peatonal, Eh, han en esta en es esto bueno hay monte una también increíble no sí, ahí sí. la cosa es increíble verdad sí, sí. bueno festa ahí mm. Bueno, parleu-nos dels monuments. Imagina que heu vist alguna coseta ja. Eh, són els vostres monuments. És a dir, eh, ja es coneixeu, sabeu un poc de què va, eh, la crítica... No sé, vos eh, heu contat alguna coseta? Núria, per exemple, de Sant Josep Raval. Perquè teniu, perdona que, que no el deixeu parlar, però teniu una escena que ja han vingut a parlar així, a la vostra presidenta, de a favor de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Una escena superxula pero qué més hi ese monumento. Pues va de va tro de trorodites y de y de dinosaurios. Es lo único que vais por en el taller del artista y sé que la gent que está trabajando en ella está fica mucha il·lusió y bueno, poc a voren quan apliga la plaça. Bueno, esto poco a poco no res ya está ahí y sí. arriba. Eh Silvia En El Mocas eh la falla deste any és, és una falla diferent, és molt innovadora és algo que no, no estem acostumats a veure uh -huh. I moltes ganes de veure. Algo? una coseta que estem És ahí... de cavallers de xoguet, uh -huh. és com més recta en línies, no sé, ja ho veureu, bueno, és molt xula. Ho deixarem ahí un poquet. <laughs> Natàlia. Pues la nostra, tu saps que sempre hem postat per monuments grans i uh -huh. en guany és diferent. És un monument més baixet, més ample, sí. és, està més plena de baix que tan alta. Però uh -huh. és diferent, també. -huh. està molt xulo. Bueno, I haurà que acostar-se a tots els barris, a veure totes les falles, perquè està bé, no?, el, el passejar. Vosaltres, per exemple, jo no sé si en les vostres seccions eh, aneu a veure la falla competidora o la falla del costat, la veïna, per exemple, vosaltres dos, eh, que encara que, no sé, esteu ahí, no?, i, i, i anireu, eh, no sé, Natàlia, aneu a venir a APA anireu, com, com ho feu, com s'organitzeu? Com, o altres anys com ho heu fet? Ah, pues, a la NID de la planta, pues, me voy a pegar la volteta. el Prado, Carrer Machor, mártirs Mercat, Corea y me voy pues, todos los fallos que jugan per la nit Porque es uh -huh. cuando veo más o menos lo que está montado. Uh -huh. Y ya está. ¿Y, y, y del centro no y sí uno no hay a venir a venir Sí, pero eso ya no, cuando Desde no, el no, de. De carrera de visita. Uh -huh. Muy bien. Eh, Silvia. Sí, nosaltres igual, fem pinya a totes les amigues i la nit de la planta anem per totes les falles a veure ja quins monuments hi ha. Sí que ven com una llista per a no deixar-nos ninguna, però sí que és de veure és que el grau i això pues, ja se mos complica un poc més, però entendem veure les totes. Totes les, totes les falles. Natàlia, tu llum, però... Nosaltres ens agrada anar el dia de Sant Josep, l'últim ah. Últim dia, a migdia, abans de dinar, y anima con él. a pegar una volteta mm. uh -huh. Bueno, conté unos, les tres compañeros de Reina infantil, ya han sabasate eh, Silvia que teníamos muy buena relación, pero en el caso de Nuria y Natalia, cómo cómo portéo, teníamos también esa buena relación. Imagínense, ¿no? E con cómo portéo. Ah, bien. Daniela es un amor de chiqueta y en ella estoy muy tranquila. Con muchos puestos estoy muy. Molt... La conocías antes. La de toda la vida también y. i no sé, ens eh, estem fent molt aquest any i ens apoyem la una a l'altra la i... què dir-te? És es que és un amor. <laughs> Ahí n'hi ha una simbiosi, no?, sí. entre les dos, les dos reines. Sí. Natàlia. Jo, Mireia, la conec de la falla, no teníem aquest rosa, i ara de, com a companya de Reina de Falla és espectacular. Sí, no? És, és un amor de persona. Uh -huh. Això m'encanta. És bonic, no?, perquè és a ser menor entre, entre les vostres companyes de Reinat, perquè aneu amb un fum d'actes juntes, no? Sí. Uh -huh. Quan arribem a la plaça que hem quedat per a sopar els divendres, encara no m'ha vist arribar a Natàlia i se me corre abraçar-me. <laughs> sempre abraçar-me. <laughs> I que perdure, no?, i s'ha relació, s'ha relació, veritat. Com ben ha dit, ens has dit abans, amb la teua filla que va ser reina i, i la teua mantenidora, que va ser la seva reina sí. i, existís existeix aquesta bona relació, no? Mm -hmm. jo, mm -hmm. en Estela, sí. Molt mm -hmm. bona relació. Bueno, arribarà el dia dels premis i imagine que voldreu pujar al cadafal i agafar el, el palet per a votar i per a la falla. Si imagineu ja aquest moment en el que pujareu ahí dalt en el que estarà la vostra comissió esperant-vos ahí en la plaça i, en, i, i estareu ahí... Com, com se ho imagineu, aquest moment? Núria? Buah, Pues no sé. <laughs> ya le pensaba que te emociones, ¿eh? Sí, Ahora, si puchen pues es un gran orgullo puchar y yo qué sé, compartir el premio de toda la comisión, pues es siempre alegría, ¿no? Y no sé, es emocionante. Yo, cuando vais a ser menuda, vais a puchar y es muy emotivo uh -huh. puchar allí, tal de la plaza y que todo el mundo esté gachillando, tibetano y, y. Es, es ilusión, es, no sé, no sé cómo explicarlo. Son muchas emociones chuntes. Ajá. Uh -huh y eso, espere que ojalá pucharán claro porque tú vas a estar en la otra par, ¿no? En la plaza, eh, pues un poco enfrenta eh, y juega para, para que cuando la reina puchara, ¿no? Eh, sí. vos entira, ¿no? Sí. Y imagínate que ahora será al revés, ahora tendrás que ser tú la encargada de motivar a tu ¿no? Sí, mm -hmm. esperemos, no sé, ese día ya veremos qué pasa. <laughs> la Se manda el aire, Silvia, sí, ¿y cómo te en ese momento? Pues jo espere que... A veure, pujar per algun premi, però que realment no em preocupa gens que jo estic pagant tot el que estem vivint i que estic superorgullosa ja de sí. per si, però si pujem, pues superbé, Suposo que serà superemocionant. Ja he viscut eixe moment de de la falla infantil i va ser superemotiu, va ser superimportant per a mi aquest moment. Mm -hmm. Bueno, i la que monta la falla de Beniopa, eh, baix... Qui tu has estat? <laughs> en els nervis a flor de pell, no? A mi m'encanta estar ahí en el grup. Enguany no podré estar. No podrà. Enguany estaré ahí esperant alguna replegarem. Però sí que imagines ja aquest moment, no? Quan puyes dalt sí. i, i, i en l'aire és el, el banderí, el palet, sí. no? Per a que tot el sí. món t'obacioni. I aquest sí. moment, com te l'imagines? Me l'imagine, és es que tenim en les reines, totes les reines són superjovenetes i jo la més major. I mos portem superbé. I sempre que fem algo en la presentació, també el dia de la presentació, per exemple, va, va fer la presentació. Ah, que mos que fer... Bueno, algo del TikTok, ¿vale? Que fa a Xina, a Xina, no sé què, el dia de la presentació ho vaig fer. Doncs pues igual, si es replega algun premi, pujaré i us ho faré. Vas a fer-ho? Sí. Bueno, pues estarem a... Estarem a... <laughs> Està molt bé perquè eh, es nota que teniu bon rollo entre totes les reines. Jo no sé, eh, vosaltres teniu també reines, no, no sou eh, reines de la falla ¿no? i si sinó teniu reina del far i de la, de la festa. Teniu bon rollo entre totes les, les, les reines, no? Imagina. Sí. O fer colla. Sí, a Carles, Carles i Irene són més toves que jo. Però, per exemple, Carles i Irene les conec de tota la vida, són amigues meues. Després està Gemma de la Vega, que també fa poc ha vingut a la falla, però també és una gràcia de xica, i Andrea la de Víctor, que també la conec tota la vida. Entonces, vull dir que no, encara que no siguem del grup, intentes fer-te. Uh -huh. I la veritat que m'han demostrat que són unes grans reines i tinc una gran companyia. Uh -huh. Estic molt orgullosa d'ells, la veritat. Un any per a no oblidar. No, no ho oblidarem, jo crec que no. Sílvia, <laughs> sí, Lvian, en el teu cas? Jo és que en el meu cas eh, totes les reines són el meu grup d'amigues. Són uh -huh. Som tot, totes del mateix grup de la falla de tota la vida. Si uh -huh. Així és que ja t'ho he dit tot això. Estem... Aleshores, tu quan anaves a ser reina ja les vas a ensampar i vas dir De fe, en parte estoy casi perelles. Porque si no. yo me apuntaba a la falla, que ningún volía mullarse para la falla, si yo me presentaba, ella es una uh venda -huh. rere. Y en parte, pues por ellas. Natalia, tú en el tu caso? Yo en el caso estaba Sales. Cuando me vais a presentar de Reina de Falla, no tenía ninguna reina. ¿No tenías ninguna, ninguna reina? Ninguna. Pero que ahora tenido un montón de amigues. les tengo totes. Y madrina. en Vanessa, és es que Vanessa és genial. Molt bé. No bueno, totes, totes. Totes, molt bé. Ha fet allí bona pinya, no? Mogolló, jo, mm. superbé. Molt bé. I ara, eh, jo us he preguntat abans perquè si repetiríeu com a reines de la falla, m'heu dit que algunes que sí, una altra que no, eh, però quin és el futur ara mateix de vosaltres, independentment? Eh, vos agradaria anar a l'acord? Vol, ¿se agradaría ser fallero mayor de Gandía? Yo dije, sí. Bueno, no no es tan no es tanta bollería, es decir, va es a ir pasar, a va pasar, pero eh, puede huir, ir, porque así han oh, dit, eh. No, así no es atalla ningún Natalia. A mí no me toca ahora la corte igual. No te toco. Y toco a mí me toca la infantil. Uh -huh. y... Pero bueno, si tinguera la posibilidad. Si la posibilidad, tan irías, ¿no? Yo sí. Y fallera mayor? No. Yo creo que hay no rive. El teu marit jo ja directamente. Yo creo que hay no rive. Eh, bueno, yo qué vaya a dirte. Eh, a tu el que da tot tu món, ¿no? Sí. Eres molt joveneta y y te tocan anar a la cort? No, le toca la infantil, pero igualmente me agradaría anar ya a més major mm -hmm. para disfrutar mho bé. Claro, exacte. ¿Y fallera mayor? Ojalá. Es el més aubmidi des de chicoteta. Ho, anotem? Sí, sí. via Martí. <ríe> <ríe> <A> <ríe> no, Aquí però... responda. Núria, eh, què me contes? Doncs pues Et la meva feia a l'any que ve li toca descans de l'acord, però sí que m'agradaria anar, per què no? Uh -huh. Feia la majoria, així, sí, això sí que ja no. però a l'acord, per què no? Sí, Uh -huh. Estaria bé. Sí. Molt bé. Bueno, ara sí, abans d'acabar, eh, xiques, que ha sigut un plaer tindre-vos a vosaltres així esta, ve esta vespera de nit al casal, m'agradaria que convidareu a cada una de vosaltres, a tota la gent que està veient-nos, que, que vaja al vostre barri, que vaja a venir opa, al carrer Major, a Sant Josep Raval, que vinguen, que hi haguen motius per anar, que coneguen les vostres comissions. Natàlia, com és, és tu? Vinga. Jo és que com estem més amagats, però jo convido a tots a que vinguin a, a la falla, que som una pinya i disfrutaran. Molt bé. Tots els dies allí a tope. Tots els dies a tope. Molt bé. A disfrutar tots. A dies. disfrutar, Sílvia. Doncs pues jo us diria que s'apropen al carrer Major, que s'ho passaran d'allò més bé, que sempre hi ha festa i que seran benvinguts sempre i que a veure si fem saber a tot el món que la nostra festa és la millor i que tenim moltes ganes de tornar i ho farem amb més força que mai. Molt bé, molt missatge, clar que sí. I Núria, per acabar, pues que vinguin al Sant Jus de Raval, allà estarem totes les nits fent la millor festa possible, Tiran tot per l'aire perquè n'hi ha moltes ganes de festa. És molt de burret. I el <laughs> que fa falta, burret, el... i el que fa falta, que molt, vinguen. Bé, molt bé, molt bé. Doncs pues ja queda tot el món convidat. Natània Solve, Sílvia Martí i Núria Escrivà, gràcies a les tres per vindre a aquest casal. Que se ho passeu molt bé, que se ho disfruteu, sobretot que se ho disfruteu perquè passa volant mm. i que és un plaer haver-vos tingut així. Gràcies. Gràcies, gràcies. gràcies. Nosaltres ho deixem així. Ha sigut un programa interessant temps, però eh, hem conegut a tres noves comissions, a tres noves reines que ens han detallat perfectament en què consisteix cada una de les comissions i per supòs, que ens han deixat en el gust en la boca per anar i per a descobrir el que ens van a, a oferir aquestes falles a la ciutat de Gandia. Gràcies per estar a l'altre costat. Tornem demà amb molta més informació fallera així sí, al casal de Telesafor. Aixina que gràcies. Fins demà. Adéu. leroymerlin.es en nuestra APP o por teléfono en el 910 499 999 recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlín patrocina el casal.